Europeana és una eina en línia disponible arreu del món. La biblioteca, el museu i l'arxiu digitals i multilingües d'Europa. Europeana ofereix a tothom l'oportunitat de descobrir la rica herència cultural d'Europa. És la porta d'entrada immediata a milions de llibres, pintures, pel·lícules i objectes de col·leccions nacionals en format digitalitzat. Ara, Europeana fa un pas més per donar vida a l'herència compartida d'Europa i convida a tothom de la Unió Europea a publicar en línia la seva pròpia història. Així, països com Alemanya, Luxemburg, Irlanda, Dinamarca, el Regne Unit i Eslovènia han participat a campanyes itinerants d'històries familiars en què es convida la gent a compartir històries familiars i objectes d'interès de la Primera Guerra Mundial. Aquestes campanyes itinerants han gaudit d'un èxit enorme i han atret moltes persones, cadascuna amb una història per explicar, relats que poden incloure més d'una generació. Cròniques que es poden contar en formats innovadors, obrint el món digital a molts per primera vegada. The material that we collect will be used by students and by teachers and by researchers. The material that we're getting are stories which have not been seen by the academy. Les vivències familiars troben el seu lloc en la història compartida d'Europa, fent que el passat sigui avui rellevant i connectant-nos a través del temps i de les fronteres. I això es fa mitjançant formats estretament relacionats en com vivim avui dia, com accedim a la informació, com la compartim i com la comuniquem al segle XXI. Un altre aspecte fonamental d'Europeana és que estableix la nostra herència cultural compartida com a inspiració i matèria primera per als creadors europeus, els nostres artistes, innovadors, programadors i desenvolupadors digitals. Europeana proporciona dades obertes que es poden emprar per crear aplicacions i serveis web per a telèfons intel·ligents i per a tauletes tàctils. També es poden usar a camps com ara el disseny, l'educació, el turisme i la recerca, dades que promouen desenvolupaments digitals que impulsen el creixement econòmic. Dades que utilitzen la nostra herència cultural compartida per ajudar a construir el futur econòmic d'Europa.